l'anàlisi de l'últim partit. L'estat de l'actualitat arlequinada. Sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent. En Pau Vituri. Què tal, com esteu? Molt bona tarda, molt bon vespre. Són 8:15. Benvinguts a Ràdio Sabadell, al Tribuna Preferent. Aquest desè programa de la temporada que fem avui dilluns, dia 14 de novembre del 2022. Un cap de setmana ben estrany, perquè no hem tingut competició al Centre d'Esport Sabadell ni en Lliga ni a la Copa del Rei, i per tant, doncs això, molta actualitat esportiva pel que fa al primer equip del Centre d'Esport Sabadell, doncs no n'hi ha, però temes damunt la taula ja en veureu que n'hi ha uns quants. Començo saludant el Sergi Parc i el Raül Chao, que m'acompanyen avui a l'estudi. Tots dos a més repeteixen aquesta temporada. Hola, Sergi, Raül, què tal? Hola, Pau. Hola, Pau, bona tarda. I avui ens acompanya també via Skype, avui som tres, a la tertúlia, quatre en total, el Gerard Guardi, qui va ser els últims anys, doncs, el cap de premsa i de comunicació del club. Què tal, Gerard, com estàs? Hola, Pau, què tal? S'escolta bé, no? Ens escoltem bé. Sí, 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 tot ok. No puc estar aquí a l'estudi, ja m'excusareu, però un plaer, com sempre, poder participar a la tertúlia. Bé, la part bona és que estiguis ben ocupat, que et podem escoltar també per si algú que no va molt posat, a banda d'estar a la Federació Catalana, doncs també et podem escoltar aquest any fent els partits de primera de zona, no?, en català. Doncs sí, la veritat que és una experiència. Bueno, m'han donat aquesta oportunitat, que, com sabeu, aquesta temporada de Zon té la meitat dels drets dels partits de primera divisió, i de moment, doncs, posant veu als partits de l'Espanyol, que realment aquesta temporada doncs també estem patint en aquesta zona baixa. Sí, sí. Entretingut, sí, senyor. Bé, doncs avui fem aquesta tertúlia amb el Guardi, amb el Raül, amb el Parc, doncs això, d'un cap de setmana estrany, perquè no hi ha hagut Lliga, però avui, sobretot, us demanarem més que mai, segurament, la vostra participació al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Si ens esteu seguint a través d'aquesta via, aquí ho teniu ja sobreimpressionat, amb els cairons del Roger. Entre tots els qui participeu, avui i en les pròximes setmanes al xat, de fet us ho vam avançar ara fa un parell de setmanes, amb el Sergi Garcés aquí al Tribuna Preferent. A banda d'aquests productes oficials del Centre d'Esport Sabadell, també sortejarem, atenció, aquest menú o aquesta comanda a Roman Pizza de 30 euros. Podreu gastar 30 euros a Roman Pizza, doncs si voleu dues pizzas, si voleu una pizza i moltes begudes, si voleu tres pizzas petites, com vulgueu. Però teniu aquesta comanda de 30 euros a Roman Pizza, que des d'avui oficialment entren també com a patrocinadors al Tribuna Preferent. Per tant, superpremi, Raül Chao? Té molt bona pinta, eh? Com t'hem anat a portar el dia que estrenàvem a Roman Pizza, eh? Quina mala baba. És una oportunitat idònia per guanyar el premi, no? Bé, això... Home, avui no puc participar en el xat, és a dir, la setmana que ve no... No, sí que pots participar, si més un missatge allò aquí d'estrangis amb el mòbil. A la publicitat, a la posta de publicitat. Per potser... exemple. Per exemple. Potser sí, digui la meva. I dirà, molt bé el tertulià aquest d'aquí que està al costat. Molt bé, molt bé. Correcte, doncs ja sabeu que podeu participar durant tota aquesta hora al xat del canal de Twitch de Ràdio Sabadell i entrar en aquest tros de sorteig, com és la comanda per Roman Pizza. Després entrarem més a fons, també a saber tot el que ens ofereixen. Abans de res, és evident que avui és un Tribuna Preferent diferent, no podem parlar d'una victòria, un empat o una derrota del Sabadell en l'últim partit, per tant haurem de parlar de molts altres aspectes doncs això, relacionats amb el club, però no directament amb l'actualitat de l'últim partit. De fet, volia començar avui, Sergi Parc, faré pública una conversa que hem tingut aquest matí a la redacció. A veure quina d'elles. Una que es pot explicar, que és: qui ha trobat aquest cap de setmana a faltar el Sabadell a la Copa del Rei i qui no? Tu ets més defensor que una Copa del Rei sense el Sabadell, doncs no té massa sentit, o fa ràbia no veure el Sabadell en aquesta competició, i jo segurament sóc més dels qui pensa que, escolta, tu, un cap de setmana lliure per fer net i a preparar el pròxim partit de Lliga.
no dinosa, però vaja, que no em fa especial pena que el Sabadell no hagi competit aquest cap de setmana. Més que res per com està muntat, m'explico, sobretot per com està muntat el sistema de competició, en el qual a dia d'avui els equips de primera federació tenen poques opcions d'enfrontar-se ja d'entrada a un equip sucós. Hauries de passar dues o tres rondes, amb el que això arriba a implicar també. A partir d'aquí, exposa els teus motius i després li pregunto també al Raül i al Guardi. No, jo no crec que molesti del tot, perquè al final, per exemple, s'ha aprofitat aquestes dues setmanes, diuen per fer net amb els lesionats, per exemple, per recuperar-los físicament, però al final tampoc anaves a forçar, no sé, una Dan Gurdiel o un Mojaquet en un partit de Copa contra un rival de categoria inferior. Anaves a fer jugar els menys habituals. I si perds, que podria ser al final, perquè també hem tingut sorpreses, molts equips de primera federació han caigut contra rivals de categoria inferior, tampoc passa res, és a dir, al final no crec que sigui una derrota que faci molt mal, no sé que sigui un equip que està immers en una forta crisi esportiva, que després s'aprofundeix si caus eliminat a la Copa a les primeres de canvi. Si perds, és el típic argument d'allò de dir, mira, doncs ja està, ho hem intentat, no passa res, ara et centres en la Lliga i ja està. En canvi, si guanyes, i a més sense... crec que hagis de gastar allò els jugadors titulars habituals en el seu aspecte físic, doncs mira, una alegria que t'emportes, i qui sap, a la següent ronda no, ho sé, Pau, però en dues rondes, tres, hem tingut exemples en, no sé, l'any passat em sembla que l'Atlètic Balears, no?, van avançar en rondes, es va enfrontar contra la València, si no m'equivoco, no sé si ho recordareu vosaltres, Celta, però... No? València sí, i Celta, sí, sí. Et pots trobar amb aquestes circumstàncies, llavors no crec que sigui una competició que molesta, i a més, quan tu veus aquests equips de categoria inferior que van avançant rondes, al final tu mires amb una enveja que jo crec que bueno, al final tothom, si aconsegueixes avançar ronda, clar. I sense anar més lluny, tenim el cas de l'Irun, no?, que l'ha guanyat el CAI 3-2, és a dir, un equip que està al nostre grup i que dona aquesta sensació d'enveja, de joder, ganes de veure els Sahils ja en sempre. I una competició de la Copa jo crec que no fa nosa, és a dir, és una oportunitat per veure els jugadors que menys oportunitat estan tenint, cas de Dieste, cas de Tumán, cas de Pau Resta, cas del porter Víctor... Sergio Montero, el jove Espinyol, Vargas, etc. Llavors jo crec que és una oportunitat molt important pels joves de la cantera, i és el que deia el Sergi, si ho guanyes, doncs tens una altra oportunitat per una altra fase de Copa. Però si perds... els titulars no han jugat, no s'han cansat, no han tingut l'oportunitat de lesionar-se. Llavors, sempre suma, i jo crec que mai resta, en aquesta situació que estem al Sabadell ara mateix, en la qual qualsevol alegria que puguem tenir per l'aficionat sempre és positiu. Guardi, tu què? Jo estic en aquesta línia. Crec que a mi m'hagués agradat veure el Sabadell a la Copa. De fet, si no em corregiu, crec que va ser per una posició, no?, que no l'hem jugat, o per un parell de posicions de la temporada passada, sobretot en aquesta proposta d'aquesta temporada que crec que és molt encertada de la Federació Espanyola de situar-la en cap de setmana. Llavors no molesta tant, sobretot aquesta primera ronda, no et carrega tant de partits, i sí que m'hagués agradat doncs que poder veure el Sabadell en aquesta ronda per veure això, no? Jugadors que hem vist menys, que no han tingut tant protagonisme, com comentava ara doncs, els noms de Pau Resta, que pràcticament no l'hem vist, de Cristian Dieste, o tornar a rodar jugadors com Joanet, que ens van donar molt, que ens van deixar bones sensacions, però que últimament no els hem vist. Sí que és veritat que a mesura que vas avançant rondes i que et col·loquen els partits entre setmana, doncs amb la situació actual del Sabadell que vivim, no?, aquesta temporada tan al límit, sí que pot molestar molt, no? Però sí que és veritat que aquest cap de setmana, veient equips de, sobretot de categories superiors catalans que els he pogut seguir, el Manresa, el Mollerussa o algun dels equips també de la primera federació, sí que he notat un punt d'enveja, no?, de poder gaudir d'aquests partits i al final gaudir del Sabadell, que com més el tinguem, doncs millor per tots. Però Guardi, al final, encara que després et trobis en partits entre setmana, és que al final sempre pots tenir aquesta excusa de no, és que a Lliga estàs immers doncs, en una lluita per dalt o per baix, i més en aquesta primera federació. Vull dir, al final, a aquestes altures de temporada, és que tots els equips, no crec que hi hagi cap que digui bueno, estic a mitja taula i no em jugo res. Vull dir, és que al final tots estan allò jugant-se a les garrofes, sí, sí que és tant veritat, per entrar dalt sí com per baix. Sí que és veritat, Sergi, que si recordo la meva experiència al Sabadell a la temporada, diria que era segona divisió, que vam anar a Eivissa dues vegades, són desplaçaments... que li diguin a l'Adri, també. Que el míster i el cos tècnic no li van agradar gens. Realment va ser dramàtic caure en aquella tanda de penal sota la pluja, no hi havia tribuna, tinc realment records complicats d'aquella tardanit a, diria que era el camp de la Penya Deportiva, que va ser el segon rival. Vull dir que quan et trobes en aquestes situacions de competir contra equips d'inferior categoria i has d'anar al seu camp en partits entre setmana,
pel cos tècnic molesta molt, i per l'afició que no s'hi pot desplaçar, i aquell partit, diria, si ho recordeu i no em corregiu, que no es va poder veure televisat, correcte, doncs segurament és una sensació agradolça, si més no en aquesta situació. Jo crec que depèn molt del context, però aquest cap de setmana que no hem pogut gaudir de futbol, a mi sí que m'hagués agradat veure el Sabadell jugant la Copa del Rei. Jo és que recordo també precedents, me'n vaig, per exemple, fins i tot tu, Gerard, també ho recordaràs, camp del Jove Espanyol, que al final són, aquest és Copa Federació, evidentment, però d'aquests partits que s'enrareixen, després hi ha lesions, superfícies a les quals no estàs tan habituat. Sí, és una competició, doncs, entenc, l'argument, molts dels que exposeu també, que a nivell sobretot de minuts també, doncs, pels menys habituals s'agraeix, però que després pot portar també danys col·laterals. Sí, pot portar-los. No, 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 i el cas del Jove sí, però al final també era Copa Federació, aquell exemple te'l puc comprar, però jo insisteixo, és que al final jo crec que haurien jugat això, la majoria de suplents, que no estic dient amb això que si se't lesiona un suplent no passa res ni molt menys, però, ostres, no sé, jo crec que si poses tots els ingredients a la balança, jo crec que les coses bones són les que pesen més. A veure, mira, alguns... Què diu la gent? Sí, què diu la gent? Perquè hi ha algun... He llegit per aquí algun argument que m'agrada, Per exemple, com el del José, que diu: a mi al principi em va molestar no ser-hi, però veient la dinàmica de l'equip, el risc de lesions, el sistema, diu, crec que millor no haver participat. 15 dies per rebaixar la tensió al voltant de l'equip. Estic molt d'acord amb aquesta última part de l'argument, Crec que el millor de tot plegat d'aquestes dues setmanes ha estat el fet de... Escolta, veníem d'un post sense... Tens. I crec que en qüestió d'una setmana la cosa, els ànims s'han rebaixat moltíssim. Hem anat escoltant també, Sergi, aquestes últimes setmanes declaracions dels protagonistes. César Morgado el dimecres ens explicava que havien tingut torneig de pàdel entre els jugadors, que havien fet dinar de germanor. Hem vist bones paraules, bones voluntats per part de la plantilla. Per tant, tota aquella polèmica, anem a dir-ho així, de fa una setmana ha quedat certament aparcada. La balança potser farà una mica així, però les coses positives continuen guanyant. Sí. No, en aquest sentit sí que és cert, no?, que al final, i a més... Ui, no sé què passava per allà. Estàvem a la platja, eh? No, però en aquest sentit sí, que al final veníem això, el que deies, una remuntada que no te l'esperaves tampoc en contra la Real, després, doncs, un Gabri García allò crític en roda de premsa, i que al final, doncs, entre això, el torneig de pàdel, el dinar de germanó, 3 dies de descans per la plantilla que molts jugadors han aprofitat, doncs, per fer una escapadeta ràpida, en aquest sentit, clar, que és positiu, sí, home. Diu el Martí, diu, bona nit, hem d'estar a totes les competicions i això et manté tensionat als jugadors. Som el Sabadell i hem de ser. El Martí és dels qui diu que sí, El Trivi, bona nit, d'acord amb el que heu dit, una bona competició per tal que agafin rodats els menys habituals. I si es pot fer una mica de caixa, això també és un aspecte important, El fet de passar ronda et garanteix també uns ingressos. Diu, un gran en Guardi, el Trivi. Per aquí l'Òscar diu que també troba a faltar el partit de Copa. I aquí es planteja també una dualitat, no? El diu el Miguel Ángel que fa ràbia que no hi hagi més equips de primera federació, que no s'entén perquè és la festa del futbol modest. I en canvi diu l'Ignasi per aquí també que sembla que li donem voltes perquè podíem decidir. I doncs això, diu que no ens vam classificar perquè els dos últims partits ens van fer quedar 8 anys, que no entén el donar-li voltes si no ens ho hem guanyat. Jo estic una mica a la línia del Miguel Ángel, Trobo a faltar més equips de primera federació si només es poden classificar els 5 primers. Els 5 primers no filials de cada grup. Doncs això. No, sí. De fet, després d'acabar la temporada que s'estava esperant la publicació de les bases de competició, hi havia gent, doncs, que ho reclamava també, i quan es van publicar les bases d'aquest any i... són els mateixos equips, és a dir, aquest any també seran els 5 primers no filials de cada grup. Hi havia gent que no s'ho acabava de creure i que demanava més equips, més participació d'equips de primera federació, perquè és que, de fet, al final hi ha més equips de segona federació, em sembla, que participen a la Copa. Sí que és cert que hi ha molts més equips, però 10 equips de 40, a mi em sembla una xifra força baixa per la categoria que és. Com a mínim la meitat, no? És a dir, 20 de 40 seria el mínim. És a dir, una competició que és la tercera lliga del futbol professional, hi hagi tan pocs equips, li treu una mica de... I més quan has reduït grups, perdona, Raül, quan vens de reduir grups, de segona B a primera federació, i crec que la segona B, l'antiga segona B, es classificaven més equips, en total, És que potser eren 6 per 4. Sí. O 8, no? Jo recordo, Pau,
el dia que ens salvem a Olot, que és remuntar pràcticament 4 temporades, aquell dia fins i tot crec que va haver-hi el punt aquest, el rumor, que, no? que estàvem, sí, que va haver-hi el rumor que ens classificàvem, i allò era ja una gran festa de permanència i classificació, i diria que vam acabar, sí que és veritat que els filials que hi havia pel mig no el recordo, però diria que vam acabar 12ens o 13ens la Lliga, i vam estar a punt de classificar-nos, per tant, segurament entraven més equips dels 4 grups de l'antiga segona B. Sí, jo, Guardi, recordo aquell dia que estava a la redacció i quan va començar a sorgir el rumor, aquesta gent em van començar a dir busca ràpid a veure la normativa, i al final no, perquè es va canviar en aquell moment els equips que venien de la Copa Federació i que els semifinalistes de la següent temporada, per dir-ho així, ja eren els 4 que entraven i va canviar, però per això hi havia aquesta confusió, perquè hi va haver aquella modificació del reglament. Però també denota com és d'igualada tant la segona B d'abans com la primera federació d'ara, perquè la temporada passada l'últim partit caus del play-off fer ni tan sols la Copa del Rei, i el partit d'Olot et salves amb aquella victòria i estàs pràcticament tocant la Copa del Rei. Vull dir que realment el Sabadell aquestes 4 últimes temporades ha viscut al límit per coses bones o dolentes a les últimes jornades. S'ha decidit tot. Som patidors, no? Portem a la sang, ja sigui pel costat bo, pel costat negatiu. No podem veure amb tranquil·litat, això, ser del Sabadell. Això no... és bo, perquè deixa l'afició enganxada fins al final, que això al final el club ho agraeix. Aquesta adrenalina arlequinada que al final es pot fer servir tant quan mires cap amunt com quan mires cap avall, i quan quedes a la zona mitjana, realment les últimes jornades es fan pesades, però ho recordem poc a les últimes temporades. I tant. Mira, l'Oriol diu per aquí que sembla que la Copa del Rei només va bé quan comences a enfrontar-te amb equips grans per fer caixa, si no que juguin els suplents i apa. Jo estic d'acord també amb això, que segurament s'hauria de fer... Ja la reformulació que es va fer de la Copa ens va semblar a tots un encert, no? En certa manera, que potser hi ha coses també a millorar, però sí que és cert que potser una ampliació dels equips de primera federació, i no sé si establir una ronda més o una ronda prèvia més, no sé, que a partir d'aquí que l'encaixin com vulguin. No els costa res fer una ronda prèvia abans dels equips de primera i segona ref, és a dir, per poder que els equips tinguin l'il·lusió de poder enfrontar-se contra un primera divisió, perquè si no tens l'oportunitat de jugar a la Copa del Rei, aquesta il·lusió i aquest xup-xup que pot tenir tant els jugadors com l'afició. Imagina't l'afició de l'Irun, que ha guanyat el CAI, i diu, pues ara potser tenir l'oportunitat de poder eliminar una altra primera divisió. I això no ho pot dir qualsevol. Sí, però també és cert que aquí hi ha l'altre vessant, no? Que el Real Unión tampoc està ara mateix com per fer volar massa coloms a... Però l'alegria que es porta a l'afició després de no tenir una mala temporada, és que és el que deia el Sergi, jo opino com ell. Guardi, deies? No, deia que per mi aquesta temporada sí que és veritat que ha tingut la mala sort i crec que ha perdut un punt de gràcia, i ho podem comprovar si repassem els resultats. Hi ha hagut poques sorpreses. Tot i ser un partit únic, s'han classificat majoritàriament els equips de primera divisió, perquè ha caigut en l'última jornada abans del Mundial, i si no hi ha equips de primer nivell, Barça, Atlético Madrid, que no participaven, que són els que nutreixen majoritàriament les millors seleccions del Mundial, clar, els equips no havien de reservar res, perquè després d'aquesta jornada ja hi ha l'aturada. Per tant, han pogut posar molts dels jugadors de primer nivell. Crec que això sí que ha fet que perdés una mica aquesta essència, tot i que evidentment s'ha de felicitar i ens n'hem d'alegrar d'aquest canvi, que sigui aquesta temporada també un únic partit, que evidentment fa trampar molt més les aficions locals, tot i que per raons televisives alguns equips petits no han pogut jugar als seus estadis i per molt la gràcia veient el partit de l'Espanyol, per exemple, que jugaven a la Rosaleda, i sí que és veritat que perd una mica l'encant en aquest sentit. I sobretot també, en el cas de l'Atlético, la curiositat de jugar el seu partit a Los Pajaritos, l'escenari on jugarà el Sabadell. Exacte. Aquest cap de setmana. Firmem el resultat de l'Atlético de Madrid. Sí, i tant, aquest 0-2. Sortirà amb tot, Simeone, gairebé, no? Sense reservar-se res contra l'Almazán, diria sí, que era, sí, no? Sí, estava l'Atlético com per fer provatura. Sí, també. I el cas de l'Atlético Club també amb Nico Williams, que és a dir, que avui estava ja a la convocatòria jugant també, és a dir, que va fer el segon gol, és a dir, que no... A tot això, una mica, torno a l'argument que deia abans, creieu que pel Sabadell ha estat beneficiós per això, a nivell de plantilla, el fet d'aturar aquesta setmana? O què? És a dir, és que jo continuo pensant el mateix, és a dir, jo crec que per veure jugadors joves, continuo a veure a Pinyol, a Marc Vargas, a Resta... Però sobretot, Raül, perdona, per un aspecte anímic,
anava més per aquest sentit, eh? Sobretot per un estat de grup de la plantilla, després de dues, més enllà del tema dels jugadors joves, el fet de venir de dues derrotes consecutives, és bo parar o no? És a dir, tenim dues maneres de mirar-ho. Una manera, mirar-ho per jugadors joves, és a dir, per mi, que els jugadors joves puguin tenir l'oportunitat d'agafar minuts amb el primer equip, crec que és una oportunitat única, també per jugadors que no juguen, però d'aquesta manera crec que jugar a la Copa és una bona oportunitat. Però si ho mirem del costat que estàs dient tu, Pau, tenir 3 dies de descans per desconnectar amb la família i tal, crec que també és una bona manera perquè els jugadors puguin desconnectar una mica de la mala ratxa, sobretot dels partits de la remuntada contra el Sanse. Llavors, tenim les dues maneres de veure-ho. Qui vulgui veure de la manera que hem perdut l'oportunitat de veure jugadors joves, de veure a jugadors que tenen menys minut, o bé que els jugadors ara mateix tenen les piles carregades per jugar contra el Numancia, sí. És una mica això, no? O sigui, anímicament doncs potser sí, però els que juguen poc diran, ostres, per un cap de setmana que potser teníem l'oportunitat de jugar i tampoc has jugat a la Copa del Rei. És que al final, que hi hagi una aturada no és l'habitual, és que tu t'has de refer, tu estàs acostumat a refer-te o t'has d'acostumar a això, a aixecar-te de nou 7 dies després de perdre un partit, no? És que aquest any ni Copa Catalunya ni Copa Federació, només juguem la Lliga. Llavors, els jugadors que no juguin a la Lliga no juguen mai. Sí, la Copa Catalunya, recordem que va ser per decisió del club, en aquest sentit, i la Copa Federació, Sergi, per una normativa absurda. Normativa que la Federació Catalana em sembla que només deixa allò 2 equips, em sembla que és... No permetia els de... Ara no recordo exactament com era, però ni Sabadell ni Cornellà, em sembla que no podien presentar-se a la... I em sembla que era això, un eliminat... No sé si era semifinals i final aquest any, ara no ho recordo, però bé, estava molt limitat, sí. L'Héctor comenta per aquí, per exemple, que un reset anirà bé. Hem vist jugadors, de fet, aquests dies a les xarxes socials, des de qui ha marxat a la muntanya a desconnectar amb el gos i la parella, a qui fins i tot estava de festa a Eivissa, eh? Hem vist algun... I a Islàndia, algun. A Islàndia, fins i tot. Sí, crec que Eudald Vergés crec que estava a Islàndia. Déu-n'hi-do. Doncs aquest sí que se m'havia passat. Tu creus també, Guardi, que això, que va bé aquests 3 dies, fins i tot, que ha tingut lliure la plantilla aquest cap de setmana, vist també des de dins, no?, com funcionen aquestes dinàmiques per fer... Exacte. Jo crec que ha anat bé, jo crec que ha anat bé. He escoltat aquest migdia a l'Hotel Suís l'entrevista que li feu al Guillem i crec que reflecteix una mica doncs aquesta agafada d'oxigen dels jugadors que ho necessitaven, també aquesta partida de pàdel que van fer la temporada la setmana passada per fer grup, que també es necessita en aquests moments, i aquests 3 dies que al final entrenar és molt important i evidentment té valor i l'equip, ho diu Gabri, ho diu el míster, encara continua en creixement, però també és important desconnectar una mica, agafar oxigen ara que poden, perquè crec que ho escoltava, que ho dèieu al migdia, venen setmanes carregades de partits, amb jornades intersetmanals, per tant, jo crec que és positiu i que ha anat bé per l'equip doncs poder agafar oxigen i desconnectar una mica, no sé si per marxar tan lluny, 3 dies a Islàndia, però jo crec que vindrà amb les piles carregades en un partit que suposo que en parlarem després, sí. però realment ja... I em fa temor perquè, bueno, un partit d'un duel directe de la part baixa que ara mateix és la nostra realitat. De seguida vaig amb el Numancia, però ara que has tret el tema m'interessa també doncs, rematar aquesta qüestió abans d'anar a publicitat. Per cert, alguns comentaris. El Miguel Ángel diu per aquí que segur que l'entrenador preferia tenir un partit de Copa per fer proves, guanyant diners si surt un bon enfrontament, o si passes i sabent que si perds no passa res. Li preguntarem divendres si no a Gabri. Vinga. Què diu a la roda de premsa? Ja tenim aquí l'encàrrec. El Vicenç recorda que la darrera aturada que vam fer per Covid va anar prou bé, i el Jordi que molts jugadors a l'estranger desconnectant, com Vergés, com Gualda, espero que els hagi anat bé i tornin al 200%. El Dani apunta aquí que el Numancia jugant Copa i passant de ronda, diu, estaran motivats. De seguida parlarem del Numancia, insistim, que ha tingut també una setmana mogudeta amb canvi d'entrenador. Abans, aquest argument que deia també ara el Gerard Guardi, estem parlant molt de com veníem, no?, abans de l'aturada i si ha anat bé per netejar, però ha anat bé aquesta aturada també pensant en tot el que ve ara, perquè avui estem a 14 de novembre, fins al 18 de desembre, en qüestió d'un mes, el Sabadell ha de jugar 6 partits, 2 a casa i 4 fora. Esperem també que l'hagi vingut bé aquest cap de setmana per desconnectar per l'entrenador també, no? És a dir, a veure si compta amb jugadors que han de tenir una funció molt important, cas de Sergi García, és a dir, el partit que contra el Sanse, la seva, que és a dir, que va jugar 0 minuts en un partit en el que estava per ell.
jo crec que esperem que el partit contra el Numancia tingui la seva oportunitat per donar la seva funció al camp, que és intentar ser un home molt i molt i molt important. I a més, també una notícia positiva, el retorn de Moja. Moja a priori podria tenir minuts, és un jugador que abans de la lesió estava despuntant, estava sent un rol de líder i de crack de l'equip, i esperem que a Soria tornem a veure aquest Moja. Tens molt marcat el nom de Sergi García, Raúl, tu? Que sempre que el llegeixo o participes, sí, així, sempre el vas esmentant, eh? És que va ser el partit contra el que van guanyar a casa abans del Sanse, el dia de la protesta... No, el dia d'Intercity entra el res, al minut 3, sí, així. Sergi García, Moja, van fer molt de mal. Van fer molt de mal i es van entendre molt bé. Llavors, no vaig entendre, sobretot el partit contra el Sanse, que Alberto tornava després de la lesió, que havia fet, crec, un entrenament o dos, que, i a més, a partir del minut 60, amb Pau Víctor, Estals i Alberto molt i molt fatigats, que no li donés l'oportunitat quan tothom des de l'estadi es veia que se la necessitava. Llavors jo espero que a partir d'ara tornem a veure'l, perquè jo crec que l'equip el necessita i en la situació que estem no estem com per desaprofitar un dels nostres millors jugadors. Roger, jo ho veig difícil, eh? Si ens pot posar també el calendari de partits que li queda al Centre d'Esports Sabadell. No ho veu clar, el Roger. No, ara mateix ho veu negre, tot. El Roger. Aquí està. Aquests dos partits al novembre. Doncs això, una casa i l'altra fora, el primer el de fora i després el de casa. I després els quatre partits al desembre, que ve la jornada intersetmanal, també, entre setmana aquí a casa, contra el Real Unión, però que a la pràctica doncs empalmarem tres caps de setmana consecutius jugant a domicili. Deies, Gerard, perdona, que t'he tallat. No, el tema que comentava el Raúl de Sergi García, que és un tema que se n'ha parlat molt i al final tots tenim clar, i és una norma bàsica dels entrenadors, ells posen els millors jugadors al terreny de joc. I està clar que Sergi García, pel que hem vist, és un jugador diferencial, segurament té un desequilibri pràcticament únic per la banda, juntament amb Moja Keita, amb Alberto també, que ho hem vist. Per tant, si no juga o no ha jugat fins ara, Gabri tindrà motius, perquè al final l'entrenador, per dir-ho així, cada partit s'està jugant al seu càrrec, no en aquest cas, és a dir, no cada partit ara Gabri s'està jugant al càrrec, però l'entrenador mira pel grup, mira pel col·lectiu, i els jugadors al final s'estan jugant, en aquest cas jugadors cedits, la seva projecció la temporada que ve, de voler tornar a segona divisió o poder acabar en un equip doncs segurament superior que ara mateix el Sabadell. Per tant, la reflexió que faig és, jo veig difícil que tingui gaires minuts més fins que dels que ha tingut ara Sergi García, perquè queda clar que no és una qüestió tècnica, no és una qüestió que hagi de millorar el seu rendiment al terreny de joc, sinó és una qüestió doncs, que hi ha al darrere doncs, d'un motiu de pes pel qual Gabri ha decidit que un dels tres jugadors més desequilibrants del seu equip doncs, no tingui oportunitats, i jo a mi em sorprendria, o alguna cosa canviaria, ha de canviar molt en el rol de Sergi García perquè tingui més minuts. Aquesta és la meva reflexió, i al final és un ABC del futbol, i bueno, veurem si... Em sorprendria molt que d'aquí fins al mercat d'hivern Sergi García, malauradament, tingués més minuts. Culpa meva, desviar el tema cap a Sergi García. No, que va, que... Que la pregunta que llançaves, jo crec que és, sobretot serveix més... Vols acabar de rematar el tema? No, també és cert que és un tema... Marc, mulla't, sisplau. No, el tema és que al final... Ho hem comentat molt, també. No, sí, és que és això, és que al final... Sí, no, o sigui, pots estar més d'acord o menys d'acord en que jugui més o jugui menys Sergi García, que és determinant, és que tot això ho hem dit, però jo crec que sí, com a mínim, que s'entenen les explicacions més directes o més indirectes que hagi donat Gabri en roda de premsa. Vull dir, al final, que tu deies, Raúl, no entenc per què no va jugar Sergi García contra la Real B si venia de tal, no? És el que et dic. Al final, es poden interpretar les paraules com vulguis de Gabri, però al final jo crec que molts cops han anat dirigides doncs, cap a Sergi García, i si al final sí, no veu tant compromís com altres jugadors i decideix apostar doncs, pels que veu que rendeixen millor o que ho donen tot en els entrenaments, doncs ja està, ja et dic que pots estar més o menys d'acord, perquè potser dius, mira, doncs aquest tio, encara que no estigui al 100% als entrenaments, no? O no ho doni tot com altres jugadors, és tan decisiu i ha vingut aquí amb aquest rol de potser de ser el fitxatge estrella del mercat, que hauria de jugar. Doncs t'ho puc comprar, és que de veritat, eh? I al final doncs dius, Gabri fa malament, però al final jo
crec que també es pot convendre aquesta part de dir, no, jo poso els que veig que tenen més compromís o que donen tot en els entrenaments, i Sergi García doncs està per darrere d'altres jugadors, doncs no juga. Això només tindrem una solució per veure qui té la raó, no? És a dir, són els resultats. Si els resultats diuen que no, al final acabarà fora l'entrenador i tindrà una altra oportunitat. Llavors, si tens l'oportunitat de ser entrenador al centre d'esports Sabadell, han de jugar els millors. Jo crec que en aquest cas els resultats de moment no porten cap a aquesta via. Vull dir, a partir d'aquí podem obrir un altre debat, però l'equip estaria en la línia del que sí està en descens, evidentment. Però era el que tothom esperava, és a dir, està patir, però no ser tan... No ser un Llagostera de l'any passat. És a dir, jo crec que tothom aspirava a això, de que estarien patint per no baixar, i és la situació que estem ara mateix. A veure, algun comentari per aquí. El Joan David diu que quin és el jugador que ha jugat més minuts fins ara. Doncs no ho tinc a mà, però diria que la cosa va per Adán Gurdiel, si no vaig errat. I Alberto, no? Els dos? Alberto també ha jugat bastant, sí. I després diria que estaven Pau Víctor i Juan Delgado, que està perdent una mica de pistonada, però per llevant... I Sergi Puig, no, també? I Sergi Puig com a porter, sí, sí. L'Albert diu, quan Sergi García vulgui marxar al mercat d'hivern i reforci algun rival del nostre grup tipus Cornellà, riurem molt. Bé, ara mateix està així la situació. Jo estic molt d'acord amb l'argumentari que ha donat el Sergi al final. Vull dir, les explicacions estan donades i les cartes estan damunt la taula. A mi que poden agradar més o menys. I que jo crec que quan Sergi García ha participat en els partits, no és allò que diguis quin desastre, no. I a més, hi ha hagut partits que realment això ha sigut determinant i se li ha vist la qualitat. Però les explicacions de Gabri doncs en aquesta ja et poden agradar més o menys, però són els motius que donen i ja està. Entenc també la part del Raúl. Sí, jo també, per això, perquè en els partits al final... Que l'associació amb Moja Keita del partit contra l'Intercity va ser boníssima. Total. Al final ha tingut, doncs això, moments de molta... molt brillants. També és cert que és una posició del camp que déu-n'hi-do, deixa-la anar. Alberto, el mateix Moja Keita, Astals, que està en un moment de forma increïble. Per això, és a dir, que tenim quatre jugadors, inclús Pinyol, Montero, que ha comptat molt poc, però per això el que sorprèn és a dir que al minut 60, quan un dels jugadors està molt cansat fàticament, perquè ho ha donat tot, és a dir, per l'aficionat, un jugador que ho dona tot és motiu pel qual se'n vagi amb un gran aplaudiment, entra un altre jugador que té ganes de desequilibri, d'intentar fer gol. I el partit contra el Sanse, el partit el perdem per això, per no continuar intentant lluitar per guanyar, sinó que van perdre dues oportunitats de canvi per una xorrada, entre cometes, que va ser la lesió de Vargas. Van gastar dos oportunitats de canvi, bueno, però és que això ja va ser el problema de la setmana passada, perdó. Però llavors et queda amb aquest regust una mica desagradable perquè ens havien d'haver portat els tres punts. Entre una cosa i altra, llavors ens vam quedar amb la cara una mica de tontos d'haver perdut en 200 segons, ens van fer dos gols. I això no es pot fer. A veure, va, us faig una última pregunta ràpida i anem a la publicitat, que són les 8 i 2 minuts. Sobretot pel que fa al calendari, que vèiem abans en pantalla a través de Twitch, i si no l'hem explicat també en antena. I què us sembla, també, aquest calendari que té el Sabadell d'aquí a final de 2022? Guardi, començo per tu, que no sé si estàs veient la imatge, però que vaja, que el Sabadell... Sí, la veig, perfecte. La veritat que el realitzador és d'una categoria superior aquí, l'administro jovenet. Està el veure, no, per razón. Fora conyes, vaja, no tinc la classificació davant, però crec que són equips de la zona mitjana-baixa, per tant, són duels directes ara mateix. Sí que és veritat que una victòria et situa a la zona mitjana-alta. Sí que em preocupa una mica més, perquè al final és el que parlem sempre, no? Que els punts de casa, pràcticament sigui contra el rival que sigui, estàs obligat a treure'ls, i fora de casa costa molt. L'única victòria al Johan Cruyff, que és veritat que l'equip va enlluernar i va fer una partida doncs, espectacular en aquell context, però jo més que els rivals crec que d'aquí final de temporada el que hem de fer és això, no? Convertir la nova Creu Alta en aquest temple i treure els tres punts a casa perquè fora costarà molt i molt més amb un equip doncs, això, no? Que no té aquesta experiència, no té aquesta veterania que jo crec que es va veure clarament el dia de la Nucía, que d'allà has de sortir amb un punt. Aquests punts al final de la temporada valen or i els empats fora de casa en aquesta lliga tan igualada doncs els has de treure. I em preocupa més no tant els rivals, sinó jugar quatre partits a domicili. I crec que hi ha una notícia també negativa, que és que l'únic partit que juguem a casa el mes de desembre cau en el pont. Juguem, crec que és... Dijous. Juguem dijous, llavors aquell dia
no sé que hi hagi un canvi radical, crec que serem quatre gats a l'estadi i això l'equip ho notarà molt. I a més, el partit contra el Nàstic també és l'inici del pont, que hi ha gent que té el pont a principis de setmana, després d'altres a final de setmana. Llavors, entre que només juguem un partit al desembre i que serà un pont, que tindrem quatre gats, llavors l'únic partit que tindrem els 3.000 de sempre serà dintre de dues setmanes contra la Sociedad Deportiva Logroñés. Setmana que ve ho parlarem també, però amb preus populars, eh? En aquest duel contra la SDL. Horari estrany, dissabte a les 4, però amb preus populars. Diuen per aquí que el Benet menja la taula de Juan Diego Stoikov. Bé, que és que ens ha posat la classificació. Tenir un jugador tan diferencial, ara recordo Stoikov i Déu-n'hi-do. Jo, si estanyeix el cabell, Roger Benet, ja em dono per satisfet. Igual seria que seria bo perquè el distingeixin, perquè per això ho feia Stoikov, perquè la seva mare, quan... vaja, que és una història que s'ha explicat, sí. Però la seva mare, quan el veia jugar, no el... ha anat fins al moment. Estaria bé, Roger Benet, que parlessis quan no parla Gerard Guardi. Sí, sí. Llavors, així queda la cosa més neta, però bé. Podríem fer... Si fem la haka, aquí, la famosa haka, llavors Roger Benet estanyeix el cabell. En directe, un programa especial. Perfecte. Molt bé. Anirem estirant el xiclet tota la temporada. Vinga, va. 8 i 5 minuts, fem una aturada per la publicitat i quan tornem... sortegem la primera pizza de Roman de la temporada i també parlem, evidentment, del Numancia. Us faig una enquesta també a vosaltres, que us tinc aquí preparada. Parlem dels inversors i moltes coses més. Va, fins ara! Ràdio Sabadell. Des que el món és món, la terra, l'aigua, els boscos, les plantes, els animals i les persones, hem sabut conviure en un equilibri perfecte, un equilibri natural tan savi com fràgil, que ens diu que els oblits, els focs, els motors i els actes incívics no hi caben. Descobreix l'equilibri entre gaudir i protegir a espaisnaturals.cat. És un missatge de la Diputació de Barcelona i de la Generalitat de Catalunya. Fem-ho bé, fem-ho tot, fem-ho possible. Ets un panarra. T'agrada el pa de debò, cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa de veritat, del de sempre, del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners, som del Sabadell. Tribuna Preferent. Una hora de tertúlia arlequinada a Ràdio Sabadell. Ara sí, som-hi, que estem de tornar al Tribuna Preferent de Ràdio Sabadell. 8 i 7 minuts amb el Raül Chao, amb el Sergi Parc i amb el Gerard Guardi via Skype, fent aquest desè programa de la temporada. Ho dèiem abans de la publi, eh? Hem de donar la benvinguda aquí al Tribuna Preferent als amics de Roman Premium Pizza, un projecte gastronòmic amb nous reptes culinaris dins el món de la pizza. Roman Pizza vol que els clients gaudeixin amb una nova forma de fer i de menjar pizza. Els seus sabors, aromes, textures són possibles amb l'alta qualitat dels productes. Una pizza sana que agradarà, a més, a tots els paladars. Donem fe, eh? Sergi Parc es posa les mans a la cara i tot. I em punxa el tio, és que va. Demana ja la teva comanda al web www.romanpizza.net o pots trucar també al 93 138 65 19. I relaxa't completament perquè, a més, ells mateixos t'ho porten a casa. Raül Chao, Sergi Parc, Roger Benet, Gerard Guardi, apunteu. Pizza de verdures confitades, de sobrassada mallorquina, de tonyina amb olivada, de micuit de foie, o la que li agrada al Roger Benet, la margarida, la clàssica, la que porta allò formatge i poc més. Que a més ho podeu regar amb una cervesa artesana o també acompanyar-ho amb una deliciosa amanida de gorgonzola amb pera o tròtole al pesto. Sona bé, eh? Sona molt bé. De fàbula. Tota la carta
al web, ho podeu triar i a més ho podeu rematar amb els postres dolços i ben, ben sabrosos. Roman Pizza, bon profit i a gaudir. Els trobareu a la Sabadell, al carrer Tres Creus, número 87, i a Sant Quirze, a l'avinguda Pau Casals, número 24. Per tant, cada setmana al Tribuna Preferent, aquesta comanda de 30 euros pel guanyador. Gerard Guardi, perquè no hi hagi aquí sospites. Tu que estàs a distància i no has vist absolutament res. Un número de l'1 al 20. Vale, se'l sent molt. Et diré... Ara sí, ara sí. El del mig, va, el 10. El 10, doncs mira... Espera, primer... Després que ho comprovin aquests. El J. Busso s'endú aquest primer menú de Roman Pizza. I ara un segon número. Va, et diré el del capità, el de Guillem Molina, el 5. El 5. Doncs el Juanfran Lara, que s'endú els productes de merchandatge del Centre d'Esport Sabadell, que els sortegem, els seguim sortejant aquí cada setmana, al Tribuna Preferent. Aquí podeu comprovar, Raúl Chao mirant que si s'ha quedat a prop o no d'aquest premi, no s'ha quedat a prop. Bones del Raúl Chao. Oh, número 1. El número 1. Però bé, doncs ja sabeu, que podeu seguir participant al chat i guanyar la setmana que ve, doncs, un altre premi de Roman Pizza. Oportunitats tindreu tantes com hi hagi aquesta temporada. De moment, aquí anem, al Tribuna. Gràcies, Sergi. Gràcies. Vinga, va, som-hi. Ens queden 20 minuts de programa i encara hem de parlar d'unes quantes coses. Numancia, partit d'aquest cap de setmana, diumenge a les 12. Per cert, abans de res, que ens ho preguntaven abans i m'ho he guardat aquí. Ens preguntaven pel preu de les entrades. Què en pensàvem? Perquè costen, recordem, 20 euros. Molt car. Em sembla una barbaritat, tenint en compte que és primera federació i a més un desplaçament que pels aficionats del Sabadell és llarguíssim, dels més llargs. No, és una embarcadeta, realment. És a dir, al final anar cap allà i tornar el mateix dia, 20 euros més l'autocar, que em sembla que sortia 60 euros al pack. Sí. Clar, és que et surt car, home. Sí, sí, 20 euros és un preu, crec que bastant elevat. Sí, sí. A primera rep jo crec que màxim 15 euros. 15 euros seria el preu més o menys equidistant, però és a dir, 20 euros ja estem parlant que potser a primera divisió vas a veure partits per 20 euros. Llavors, home, a mi em sembla massa car, però també trobo a faltar, sobretot en aquest grup, perquè en el grup 1 sí que ja han fet això, preus entre les aficions, crec que són 15 o 10 euros inclús. Llavors, en el nostre grup només crec que s'ha fet amb la Morevieta, que van fer el Sael, va anunciar la primera jornada, i no recordo si un altre algun equip... Algun més, diria que Castellón, em sembla que Castellón, també sí, es va establir. Que també, sí, crec que també, però amb ningú més, i no, no això, amb Numancia, 20 euros, a dir que, no sé, molt car. Guardi, per la teva experiència, sobretot de l'any passat, sí, la primera ref, què et sembla? Aviam, abans parlàvem de l'essència del futbol, i crec que aquí es perd completament, és a dir, no sé realment què busca el Numancia posant aquest preu de 20 euros amb què? Amb 20-30 persones aficionats arlequinats que poden viatjar fins allà? Què guanyen posant aquest preu totalment excessiu quan el podríem posar 10-15 euros? Que és que al final, si tu mires la... Vaja, ells ho hauran calculat millor. No sé si és habitual, entenc que sí, que durant tota la temporada posen aquests preus. Jo ho entendria, ja et dic, és temes comptables, però de dir... Ve un equip que pot arrossegar un derbi 300-400 persones, seria qüestionable també, però numèricament sí que et pot donar, pots treure molt més suc, però amb 20-30 aficionats que puguin anar-hi, perquè realment tanca molt les portes, que al final el pack complet et surt això, no? 60 més 20 euros, 80 euros. Realment és complicat viatjant de nit, però no obre massa a poder viatjar, doncs aquest preu excessiu sumat al preu de l'autocar, que al final són tantes hores i tants quilòmetres, que aquest sí que segur que el club l'ha ajustat al màxim, màxim, sí, possible. Diu per aquí el Miguel Ángel que el COI també estaven a 20 euros, al Collau. I el Javi pregunta si s'omplirà el bus al mínim perquè pugui sortir. Doncs bé, estarem pendents de l'evolució durant la setmana. Avui el club, de fet, ha confirmat que ja tenien les entrades disponibles a les oficines de la nova Creu Alta. Bé, aquí està fet l'apunt. Al final, el preu, doncs, força abusiu, per un partit de primera federació, amb un desplaçament tan llarg, és el que hi ha. Al final, no el posa el Sabadell, el posa el Numancia. Un Numancia, per cert, que a través de Twitch estem veient ja les imatges d'aquest resum del partit de Copa contra el Sant Juan de Pamplona. Un Numancia també que viu uns dies, no sé si força convulsos o què, però vaja, que és un equip que ahir estava entrenat per Pablo Ayuso, que era l'entrenador interí, i que des d'aquest pròxim cap de setmana, doncs, el durà Iñaki Bea
que havia estat segon durant molts anys de Mendy Líbar i que havia entrenat a, o estava fent de seleccionador de la República Dominicana. Déu-n'hi-do, l'experiència exòtica d'Iñaki Bea, i que ara agafa l'equip. A partir d'aquí, no sé si facilita el treball també per Gabri i el seu cos tècnic, perjudica, perquè al final és un sistema o és un entrenador nou amb les seves idees i, per tant, tot el que puguis preparar doncs, ho complica durant la setmana. Com veieu el Numancia? Home, jo crec que perjudica pel cos tècnic del Sabadell. Al final, Iñaki Bea agafa el càrrec doncs, amb aquesta setmana de marge, havent vist ja l'equip en aquest partit de Copa. Al final, suposo que tindrà, no dic que molt temps, però home, més que en altres ocasions, no, per introduir el seu segell o canviar algunes coses. També et dic que un repte important ser l'entrenador del Numancia, perquè Diego Martínez, que havia pujat amb l'equip l'any passat, ja estava qüestionat, recordo, la temporada passada també. Hi havia molta gent que no estava molt d'acord amb les seves idees. Al final, el Numancia, més que una alegria a l'ascens de Primera Federació, crec que ho veien més allà com una obligació que una altra cosa. I aquest any, la veritat és que l'altre dia estava llegint una mica els comentaris després de la derrota contra l'Atlètic Balears i la gent estava bastant cremada. Perquè des d'aquí pot sorprendre una mica, no?, que el Numancia al final té els mateixos punts que el Sabadell, que està fora del descens per la diferència de gols i que s'hagin carregat l'entrenador, però home, allà sí que l'ambient està bastant més caldejat que aquí, per dir-ho així. Està dimaco, per cert, Los Pajaritos, que sí, l'estem veient, molt, molt clàssic. Primer de tot, sí. A mi el que em preocupa és això d'entrenador nou, victòria segura, sí, esperem que això no es compleixi. El Sabadell no es va complir l'any passat amb Pedro Munitis. Després va anar la cosa molt bé, però esperem que no es compleixi això de per favor nostre. I el que deia el Sergi, jo crec que també, és a dir, nosaltres, per la part del nostre cos tècnic, és a dir, estudia un equip que no sabem com jugarà, perquè un entrenador que pot tenir unes iniciatives, una formació diferent i un estil. Aleshores, el que s'ha de centrar, jo crec que és en veure un Sabadell com vam veure el Mini, a dir, el Johan, com vam veure contra l'Intercity, un Sabadell ambiciós en pilota, amb arribada. Jo crec que això és el més important pel partit contra Sori, intentar tornar a veure un Sabadell ambiciós, amb ganes, el que vam veure la primera part contra el Sanse, és a dir, és aquest Sabadell. Ojalà el puguem veure perquè si juguem d'aquesta manera jo crec que serà molt difícil no emportar-nos els 3 punts. Tu, Guardi, deies abans, crec que et feia por aquest partit, aquest desplaçament. Em feia por perquè sobretot, si espero que no passi, però si perdessis, doncs és això, no? Una setmana més en zona de descens i després ja veuries que cada partit pràcticament amb aquesta etiqueta de final, no? Que si no guanyes el proper a casa, doncs les coses es complicarien. Jo crec que és un partit no que pot marcar, però crec que com a mínim un empat, al ser un rival directe, l'has de treure. Sí que és veritat que el Numancia ha canviat l'entrenador, per tant, més incertesa pel cos tècnic a l'hora d'analitzar. Estic d'acord que crec que, més, molts jugadors ho han dit i és un tòpic, però que és una setmana de fixar-se més en el que ha de fer bé el Sabadell que no tant en el rival, i més amb aquesta situació. És veritat que el Numancia té unes exigències superiors, perquè el pressupost duplica o triplica el del Sabadell, sense anar més lluny. Rubén Mesa, que és el davanter, no sé si està jugant, però el van firmar per més de 6 xifres, per sí, tant, sí, sí que està jugant, ja, sí. Ja et marca molt, molt la diferència, i és això, que el Numancia té més exigència, i a mi, ja et dic, si juguéssim a casa estaria més tranquil. Jugant a fora, aquesta aturada ara la veiem bé, però si les coses no van bé a Los Pajaritos, veurem com afrontem la setmana vinent, la setmana, doncs, el partit a casa. Jo l'afrontaria amb tranquil·litat, perquè al final la realitat del Sabadell aquesta temporada és aconseguir la permanència. Jo crec que per cos tècnic i per jugadors es pot fer de manera tranquil·la, però baixen 5, tot està molt, molt, molt igualat, i això, partit a partit. Hem vist els 6 partits, però no sé si és per l'experiència que he tingut jo dins del club, que m'he aferrat a aquest discurs d'anar partit a partit, perquè veure molt més enllà és que un partit, ara dues derrotes seguides et canvien totalment el panorama, i no sé de què estarem parlant, però dues victòries seguides és que t'enganxen a la part alta, per tant pot canviar molt aquest recorregut. Bé, al final també el partit del Barça Atlètic, recordo que s'afrontava en una dinàmica negativa i al final surt com surt. Fas el, no sé si dir el millor partit de la temporada o dels 3 millors, segur.
Bé, final, un altre partit. Aquí la competició es reprèn i veurem. El que sí que és cert que el Sabadell ha de millorar les, no sé si tant les prestacions com els números fora de casa, perquè al final fora de casa fins ara només ha estat aquesta victòria el Johan Cruyff, i ara ve, perdona Raül, un tram de competició amb 4 partits a domicili dels pròxims 6. Sobretot la consistència defensiva, no? És que traient el partit al Johan, que encaixem en els 3 primers minuts i després no ens fan quasi perill, o bueno, els primers 15 minuts sí, però després els Alls fa amb el partit, però la resta, és a dir, a les Gaunes ens foten 3, a Castellón també. Llavors jo crec que en aquests 4 propers partits, sobretot a fora, hem d'intentar mantenir aquesta consistència defensiva, perquè el partit contra el Sants, el segon gol és una errada molt greu en un córner, i no és la primera vegada que ho veiem. Llavors, sobretot fora de casa, intentar estar concentrats, no cometre errades greus, i això és el que més em preocupa, perquè jo crec que les oportunitats les acabarem tenint, perquè tenint a jugadors com Pau Víctor, Alberto, Estals, el mític Sergi García, com hem dit abans, jo crec que al final les tindrem. Però sobretot això, intentar estar segurs al darrere és el que més em preocupa. Però bueno, a veure què tal. Però fora de casa també és cert que, més enllà del partit del Barça Atlètic, abans em sembla que ho deia el Guardi, que a la Nucía al final, és veritat que perds, però la sensació aquella que, no sé, que l'equip tenia realment opcions de com a mínim empatar, sí. De treure un punt, que després va ser el famós partit aquell que l'equip no va finalitzar, que arribava i després no hi havia manera de xutar porteria, però també s'ha vist, jo crec, una millora i un progrés en aquest sentit, així que sí, són 4 sortides per 2 partits com a local, però home, jo també li donaria, doncs això, aquest punt positiu i aquesta visió esperançadora veient doncs, els últims desplaçaments del Sabadell. Esperem també això que t'anava a dir, jo crec que si ens fixem en els últims partits, des del cos tècnic, direcció esportiva, que sí que hi han insistit molt, jo crec que la millora és molt clara en defensa, en consistència, perquè els dos últims partits els perds malauradament per errades individuals. A la Nucía, la passada en diagonal endarrerida d'Eudald Vergés, que després doncs, Pelayo, al final és el jugador que té les limitacions i al davanter doncs, li pot guanyar la cursa per velocitat. I l'últim partit, que per mi la clau, és veritat que el segon gol doncs, és una guanyant aquesta jugada d'estratègia amb la rematada al primer pal, però el primer gol també és una errada individual. Per tant, jo crec que aquesta fragilitat dels primers partits que comentàveu ara, de Logroño, de Castellón, que l'equip se'l veia totalment trencat, jo crec que aquí l'evolució de l'equip i la feina del cos tècnic s'ha vist. Ara, evidentment, han de respondre els jugadors i jugadors joves doncs, que puguin fer un pas endavant i també ells mateixos doncs, vagin millorant individualment aquesta zona defensiva, perquè abans ho comentàveu, crec que ofensivament anem sobrats. Jo crec que del mig del camp cap endavant tenim, per mi, una de les millors 10 plantilles de la categoria, amb més qualitat i jugadors joves, sobretot. Raül, no sé si volies comentar alguna cosa. No, abans dic que a Tarragona intentarem ser com a casa, no? És a dir, intentarem fer un viatge com els que es fan a Johan o com va ser l'any passat a Tarragona, i això intentar ajudar al màxim a l'equip a intentar portar-nos els 3 punts. L'Oriol diu perquè que li recorda el Tourmalet que vam tenir l'any passat amb una visita a l'Albacete, amb un golaç de Caixa, que es pot fer, si es planteja bé i sense ansietat, al mirar la classificació. Dues embarcades que us he preparat abans d'acabar el programa. Queden 8 minuts i hem d'anar una mica per feina. El fil del que comentava fa unes setmanes l'Edu Mesa a través de Twitter, que agafava també, de fet, una idea que havia tingut l'Adrián Arroyo per l'Hotel Suís, us volia preguntar a tots tres, allò, amb brevetat, i si voleu també doncs, contestar a través del canal de Twitch, al chat, doncs millor que millor, anirem fent més extensa aquesta enquesta. Si voleu anar rumiant, sorpresa, jugadors, estem parlant, sorpresa, decepció, un jugador, en majúscules, i la nota que li poseu a l'equip en aquest primer quart i una miqueta més de competició. La sorpresa, per vosaltres, qui ha estat? Per mi, Pau Víctor. Era un jugador que no el coneixia, i sé que el primer partit el Sergi Garcés a la Trans mi va dir que estava enamorat d'ell, i va ser també, jo crec, que amor a primera vista de molts aficionats del Sabadell. I ara mateix estem parlant, jo crec, que juntament amb el Timira, amb el millor jugador de la plantilla. Pau Víctor. Per no dir el mateix, que es dava el mateix nom, complicat, Mira, per dir-te un, de les últimes setmanes, que m'ha sorprès perquè no m'ho esperava veient el seu rendiment en les primeres jornades. I fins ara me'l traurà, eh? I fins i tot... No, jo crec no, jo que no. Jo el veig a venir. Jo crec que no. Et diré no? Pelayo vale, Suárez. Pelayo Suárez, eh? No, ja sé que no. Segur que... Sí, m'ha sorprès. Realment, perquè crec que ha donat molt el nivell en els últims partits. Et dic, anava a dir Pau Víctor, però un altre nom que em venia al cap, això. Pelayo, perquè
deixava molts dubtes, el veia allò amb aquest rol de suplent i crec que s'ha pogut aprofitar bé les oportunitats en aquestes últimes setmanes. L'Òscar diu per aquí, David Estals. Sorpresa, irrupció d'Estals, Miguel Ángel. Sorpresa, Estals. Gerard Guardi, David Estals doncs, o...? Me l'han tret, sí, no? Clarament David Estals, que crec que aquí tant Gabri donant-li la confiança com sobretot Mick i Jaume, que el coneixien, doncs han tret el millor rendiment d'aquest Chino Estals que esperàvem les dues últimes temporades. I realment a mi és un dels jugadors d'aquells, i ho comentava, no?, amb el grup que anem d'amics que anem a l'estadi, comentant que és un d'aquells jugadors que ara mateix pagues entrada per veure'l, no?, perquè fa coses diferents, s'atreveix. Bueno, és el que esperàvem del Chino Estals, dels que l'havien vist i sobretot de la gent que l'havia vist al futbol base com un jugador totalment diferencial en els seus equips i en les categories, i ara l'estem començant a veure i realment és una mostra d'orgull, no?, d'un jugador del futbol base. Aquesta temporada es volia apostar per aquest tipus de jugadors i de moment Chino Estals jo crec que, vaja, que s'està guanyant, no?, s'està guanyant el lloc i la titularitat. Vinga, va, decepció. Diu per aquí l'Oriol, ja s'avança. Guillem Molina, vosaltres què n'opineu? Jo diria el mateix, és a dir, aquí no puc canviar perquè jo crec que és per mi la gran decepció de la temporada, a més de la passada temporada que va fer una parella de defenses amb Malisco brutal. I jo crec que aquest any se l'esperava com un dels centrals capitans i no se l'ha vist ni a la meitat del que esperàvem. Llavors, per mi és una gran decepció. Tampoc crec que hagi estat molt desastrós i, a més, també ha sabut ocupar el lateral dret en les últimes jornades, així que jo no diré que hi ha Molina ni molt menys. Un nom que penso, per exemple, és el d'Armando Corbalán, que tampoc és que no estigui fent una molt mala temporada, però no sé per d'on venia d'haver jugat, em sembla, 37 partits amb l'UCAM, per aquest rol de més experiència, pensava que tindria allò... Jo tenia claríssim, molt coll avall, que al mig del camp fixe seria Altimira Armando Corbalán, i al final Corbalán està sent suplent, així que jo esperava que donés una mica més. Guardi? Jo et diria potser Dieste, perquè jo crec que van apostar no a cegues, però sí de dir firmem, amb les possibilitats que tenim, firmem els dos màxims golejadors de la segona federació, i crec que Dieste, els cops, sí, és veritat que l'hem vist poc, però crec que no dona el nivell, no dona la talla. I Juan Delgado crec que sí que t'ha sortit una mica millor. Ara és veritat que en Pau Víctor doncs no té lloc a l'11, però crec que entre aquests dos jo crec que sí que has encertat amb Juan Delgado. Em preocupa una mica més el tema de Dieste, perquè crec, si no recordo malament, que ha signat dues temporades. Sí, això anava a dir. I és un jugador que jo crec que no... Vaja, veig molt difícil que pugui donar el nivell del Sabadell i de la categoria. Es va explicar, en el dia de la seva presentació, que estava signat per 2 anys. Recordo que també hi ha l'ex Gualda i... Té alguna... És 1+1 o són 2 anys garantitzats? Jo crec que en el seu dia, ara ho hauríem de repassar, però crec que es van dir 2 anys. Sí, hi havia alguns que eren 2 anys i altres 1+1, sí. I jo diria que Dieste eren 2 anys. Sí. Sí, sí. Decepció, diu el Martí, no he pogut veure Montero, més enllà d'aquesta estoneta, a la Nucía. Vinga, va, que anem per feina, que queden 2 minuts i poc. Un jugador, a majúscules. Per no repetir a Pau Víctor, diré a Moja Keita. Moja Keita. Que l'hem vist poquet, Sí. Falta veure allò una miqueta més, a veure si ens han lluernat si o ens han lluernat aquestes estonetes. Si el Turmel li aguanta, toquem fusta. Jo estic entre Pau Víctor i Alberto. Posa-li Alberto, va. Al final ni en un ni a l'altre, a Pau Víctor. Guardi. Jo et diré Alberto, també, perquè és un jugador desequilibrant, que sí que és veritat que venia amb aquest renom d'haver jugat a equips a la temporada passada, si no recordo mai, UCAM Múrcia, però realment amb el golaç del Johan ja pràcticament que em va guanyar. Per aquí diu el Martí, per exemple, Sergi Altimira, també. I la nota, que he llegit aquí, 5, 6, 4 i mig, una nota que li poseu a l'equip, en aquest primer quart de competició, una miqueta més? Jo un 6. Un 6, i perquè pensava que la cosa aniria pitjor i crec que ja planteja per salvar-nos tranquil·lament. Jo també, no per classificació tant, sinó també per l'estil de joc, sobretot ofensiu, no? I per sensacions, i crec que l'equip anirà més, un 6, sí. Guardi? Jo també, per no desmarcar-me, un 6, sobretot per les exigències i el pressupost que tens, que al final et marca molt. Bé, doncs aquesta mini-enquesta que hem fet en el tram final de la tribuna no dona temps a comentar. L'altre apunt, que l'altra embarcadeta que us volia fer, que és aquesta notícia que ha aparegut en els últims dies també a mitjans internacionals, que se n'ha fet el ressò al diari Esport també, comentarem la setmana que ve, al voltant de les novetats pel que fa a l'arribada de nous inversors al centre d'Esport Sabadell a través
d'una societat, d'una empresa nord-americana, d'un grup que s'anomena un SPAC, que és una empresa doncs, creada amb aquest propòsit únic, doncs adquirir un club de futbol. Sortia aquesta informació al diari Sport, via The Athletic en anglès, doncs això, que aquest grup nord-americà, que té nom i cognoms, es pot trobar en aquestes notícies, doncs estaria a punt de completar l'adquisició tant del Watford com de l'Udinese, com del Centre d'Esports Sabadell. La setmana que ve més detalls, la veritat. Però mes de novembre decisiu, en aquest sentit, perquè la cosa està allò a punto de caramelo, que dirien en castellà. Gràcies de part del Roger Benet, que ha estat a la realització, Sergi Parc, Raül Chao, Gerard Guardi, gràcies a tots tres. Gràcies. Adéu-siau, demà a Hotel Suís. A la una. Adéu, que vagi bé.